A veure, gent, us mostraré el que potser mai heu vist. Està obert i està llimpio, sense escombros ni res pel mig. Què t'us pareix? Han retirat tot de l'enrune, els tossals de terra que n'hi havia. Ara diguéssim estava a la part més antigua, que nos dona el sol. A veure, passarem així a la nave central. Ho veu? Com està tot, ja està limpio d'escombros. I allí està la porta principal. Estem al mig. M'arribaré una mica més així perquè es vegi millor. Veu? Què? Jo no ho havia vist mai així. Suposo que, claro, alguna volta de la vida haurà estat així, no? Millor de lo que està. Bueno, ara suposo que he arribat a lo que era l'altar. Donarem la volta. La part central. Això és el que més mal està. S'ha tancat l'accés perquè la gent no passi, perquè està en més males condicions. Perquè està que se derrumbe una mica el que és el tema de la torre. Veus com han ficat una porta perquè la gent no passi. En fi, això és un vídeo curtet, però bueno, més que res, tots han posat una mica al dia de lo que hi ha així, de la limpiesa que han fet, i ara eixiré per de fora perquè també el que és els alrededors també els han limpiat. Com us he dit abans, aquesta part de la torre això està tancat perquè és algo perillós i hi ha lletreros conforme està que pot haver desprendiment. Bueno, així hi ha un xisme que fa una mica de soroll, però bueno, això és el que està pitjor de tot, que és la torre, la part de dalt. I com veieu, tot això ja se va limpiar, ha crescut alguna herbeta que altra, però bueno, està molt curiós. Així, aquesta part, pues bueno, com així no pot entrar la màquina, pues a lo millor estos de l'Ajuntament pues ho faran més manualment, això. I bueno, està l'altra part, que també se va arreglar, se va agafar el tallat, se va limpiar i se va arreglar, que hi havia un pam de terra damunt. Pues bueno, gent, aguardo que t'os agrado. Avui no, la Roser no ha pogut estar, i t'os faig jo de reportero. Pues bueno, per així està Miguel. Què t'ha paregut, Miguel? Que dic que què t'ha paregut? Està millor així, ¿verdad? Está muy limpio, si no se podrà veure per dins, ¿sabes? Bueno. Ara me trobo al riu Matarranya, direcció Favara, en este cas. Més o menys la ubicació, pues no sé si dir-la o no dir-la, perquè, vamos, no res de l'altre món, no? Això està per aquí baix, per la vora de la Trapa, perquè nos fem una idea. I ara veureu uns molins, com aquell que tots vaig treure d'allí de la Pena del Cotero, pues això és el mateix. Això ho empleen i molien la cibè per fer farina, o les olives, o coses d'estes. Això és un llossar, veu? Estic al riu, és un llossar, així tenim un, veu? Veig que pareix un dònuts, això? Pues bueno, ja ho sabeu, això és l'eje, aquí anava la pedra, una pedra redona, que empalmava l'eje en un altre, això, fent voltar la pedra dins, i m'aixecava tot el que n'hi havia dins. Aquí n'hi ha un, i ara us mostraré l'altre, que és el que he trobat, i a més l'he trobat al costat d'un assut, que també te la mostraré, que és un assut una mica antiu. Jo no l'havia vist mai tan antiu, veus? De moment ja us dic, així n'hi ha un i així n'hi ha un altre. Anem i us mostro l'assut i seguiré buscant. Mireu, així teniu l'assut. Jo no l'havia vist, sempre els que he vist són d'hormigó, o sigui, els que se fan d'obra així. Veu?
Vaig a voltar per l'altre costat. Veu? Ara estic a l'altre costat. A veure si puc passar per així. Perquè vegeu bé l'assut. Són lloses de pedra, Veu? Molt bé.